avui un grup de 5è de primària de l'escola MDN us presentarà el nostre nanorobot. El nostre grup es diu Emajusa i el nostre nanorobot es diu Elivirus, perquè elimina els virus. Hem escollit el tema de la medicina. Ara la meva companya us explicarà la funció que fa el nanorobot. Doncs, com ja us deia la meva companya, el nostre nanorobot es diu Elivirus i la funció que fa és eliminar els constipats i la grip. I llavors pot estar dintre una pastilla i hi ha milers o amb una injecció tu punxes i ja està. Llavors, un cop està al nostre cos, el que fa amb aquestes punxes és eliminar els virus i en cas que ataquin alguna cosa també protegeix. També aquí dintre hi ha un sensor que ajuda a captar els virus i eliminar-los i també que ajuda a moure's. Llavors, un cop ja fet tota la neteja al nostre cos, per acabar-lo de netejar tot, aquí dintre hi ha una càpsula que deixa anar el líquid per tal de netejar-lo ja tot al total.